Per nosaltres el fet de provar aquesta segona fase del projecte Onboard, que és el projecte que ens ajuda o que ens diu que som un projecte innovador d'innovació educativa i que ens va ajudar a començar a tenir un grup de ciutats per transferir la xarxa d'innovació educativa, doncs és una molt bona notícia perquè és com anar reeditant aquest segell, no?, d'innovació i l'oportunitat per nosaltres com Viladecans de transferir un projecte que creiem important i que creiem que ajuda a que la comunitat educativa sigui més forta, doncs transferir-lo a ciutats a les que admirem moltíssim, doncs és molt gratificant. La XIE, la nostra xarxa d'innovació educativa, és important, no s'ha fet important de seguida perquè crec que és un projecte que consolida molt la comunitat educativa. Quan parlem d'educació, és fonamental tenir aquest teixit associatiu, no?, d'entitats a la ciutat, de, evidentment, tota la part comunitària educativa, que són els docents, que són les famílies, que són les AMPAs, que són els estudiants. El fet educatiu no es pot donar sense totes aquestes potes i la XIE és un projecte que constata des del minut 1 que això és important. Ha crescut de manera comunitària i jo crec que això és el que la fa molt gran. Tot i que la XIE és un projecte doncs, ja molt reconegut a Europa, hem guanyat diferents premis, també al Congrés de Ciutats Educadores Internacional, és un projecte molt jove. Normalment els projectes perquè es consolidin, es facin gran i la gent els conegui, han de portar molts anys. I la XIE és un projecte que no té ni 4 anys amb la forma que el coneixem ara i és molt, molt important, no?, aquest creixement exponencial. Però és veritat que hem de consolidar aquesta manera de treballar, hem d'aconseguir que la gent que hi participi sigui més autònoma i pugui fer créixer projectes sense l'acompanyament continu de l'Ajuntament o sense l'impuls continu de l'Ajuntament, ha de ser autònoma aquesta XIE. I sobretot és molt important definir molt bé el protagonisme dels estudiants, perquè els estudiants han de ser doncs, la joia de la corona, no?, d'aquest projecte i hem de, juntament amb ells, definir molt bé quin és el rol dintre de la XIE.